Benvinguts a aquest espai d'entrevistes on periòdicament intentem repassar i donar a conèixer diferents serveis i programes que impulsa el Consell Comarcal del Pla de l'Estany. En aquesta ocasió ens centrarem en el programa Som Dones, Fem Futur, que s'impulsa des de l'àrea de promoció territorial i que, per dir-ho d'alguna manera resumida, vol acompanyar, formar i ajudar la inserció laboral de dones, sobretot les que viuen més en àmbit rural, tot i que tampoc s'exclou a la resta. De seguida, doncs, aprofundim en aquest programa i ens ho explicaran segur que molt millor que jo l'Oriol Serrà, que és conseller de promoció territorial i que tinc a la meva dreta, i més a la dreta ens acompanya també l'Eva Pujolà, tècnica d'ocupació, també de l'àrea de promoció territorial. Gràcies, benvinguts, Oriol i Eva. Gràcies. Moltes gràcies per convidar-nos. Bé, primer de tot, poder que fem una mica de context, i jo ho he intentat resumir molt, però expliqueu-nos una mica aquest programa Som Dones, Fem Futur, una mica, doncs, què és el que persegueix. Hem dit al principi que és la segona edició. Sí, per posar-nos en context, aquest programa que porta el Consell Comarcal, com bé dius, la segona edició de Som Dones, Som Futur, és un programa que està entre el marc de recuperació i el que és la formació i resiliència del Next Generation de la Unió Europea i que promou el SOC. I l'any passat van començar la primera edició, ara estem a la segona, que va començar el mes de juliol i acaba el maig del 2024. Aleshores, el que es tracta sobretot és de treballar, com deies, en municipis rurals, és a dir, està encarat sobretot, principalment a dones, a municipis de menys de 5.000 habitants, per tant, aquí a la comarca agafa 10 dels 11 municipis, per tant, té un gran abast a la comarca, i tot i així no es clou que si hi ha dones, en aquest cas de Banyoles, que l'altre municipi és gran, no es puguin atendre i s'atenguin, però es prioritza en aquest cas les dones que estan en municipis de més de 5.000 habitants, i bueno, Eva, si vols explicar una mica, doncs, els requisits que hi ha per poder formar part del programa. Sí, els requisits és que han de ser dones desocupades, que estiguin inscrites en el Servei d'Ocupació de Catalunya. També, si no estan inscrites, nosaltres les podem ajudar a inscriure's. Llavors han d'estar residir i empadronades en aquests municipis que comentava l'Oriol. I llavors també han de tenir la documentació, el DNI o el NIE vigent per poder treballar. I finalment, també des del SOC es marquen dos requisits, que és que o s'han de trobar en situació de qualificació o requalificació. Qualificació significa que només han de tenir els estudis mínims obligatoris, com seria l'ESO, o... Han de tenir com a màxim. Sí, com a màxim. Com a màxim. Si no en tenen d'estudis, també entren, eh? Sí. Com a màxim, els mínims obligatoris. Sí, i si són persones que tenen estudis postobligatoris, ha de fer més de 5 anys que han finalitzat aquesta formació, i durant l'últim any no han de tenir cap contracte de treball vinculat a aquesta ocupació amb la que es van formar. Aquests requisits són del SOC, llavors, bueno, venen estipulats. I el mínim que hem d'atendre com a consell en aquest programa és a 20 dones. Podem atendre més, però el mínim són 20 que s'han d'atendre per complir amb el programa per part del Consell Comarcal. Llavors, bueno, això que comentaves una mica de quines, si vols, com s'adrecen al programa o com arriben. Sí, i sobretot per dones interessades, com es fa la sol·licitud, si es fa a través del mateix SOC, si s'ha de fer a través del Consell Comarcal, quina és la via? Hi ha diferents vies. D'una banda, seria a través del SOC, l'Oficina de Treball de Girona pot fer les derivacions que consideri oportunes, i llavors també per iniciativa pròpia, també hi ha serveis bàsics que fan derivacions, el SIAT, el Servei d'Atenció a les Dones, també hi ha el SOM de Banyoles, que en algunes ocasions també fa derivacions, i llavors, per suposat, iniciativa pròpia. Una dona que considera que li pot interessar participar en aquest projecte, doncs, si compleix els requisits, es pot atendre. A més, el projecte és molt ampli, rectifica'm, si m'equivoco, però és un projecte que no només és per la inserció laboral immediata, sinó ens trobem amb casos, perquè malauradament a la nostra societat encara, doncs, és una realitat que en casos de familiars o de mainada, doncs, és la dona qui s'ha d'ocupar, i normalment és la que renuncia a seguir treballant. Aleshores, actualment n'hi ha, doncs, que no es poden incorporar immediatament, però igualment poden fer aquesta formació i poden fer tot aquest treball per adaptar-se a la nova situació laboral pel dia en el que vas a curt termini o mitjà termini es poden tornar a reinserir, doncs ja tenen tota una base de formació actualitzada de les necessitats d'avui en dia.
No? I doncs creiem que això també és important, perquè després, si cas, parlem una mica de les estadístiques de l'any passat i d'aquest any, i veuràs que hi ha diversos casos d'aquests, que creiem que també això és molt important, perquè fa que aquestes dones, si triguen 2 o 3 anys, no quedin totalment despenjades de la vida laboral. Parlàvem abans que és un programa que prioritza el que són els municipis petits. Expliquem una mica per què, perquè també tenen menys oportunitats d'accés al món laboral. Bueno, el programa aquest, que és el SOC, que ens marca aquest requisit de nosaltres, és això, però normalment, diguéssim, en aquests municipis de menys de 5.000 habitants, normalment hi ha menys oportunitats també laborals, normalment també són nuclis més aïllats, els trobem també disseminats, aleshores, a vegades la mobilitat tot plegat ha fet que, i culturalment, culturalment, clar, estem pensant en poder de dones que fa 10 anys que no estan al mercat laboral, o 15. Clar, en el món rural el funcionament que hi havia fa 15 anys no és el d'avui en dia. I la dona era, bàsicament, en molts casos, estava dedicada a la llar. I això és una tendència que hem de trencar absolutament i, per tant, s'ha donat tot el suport possible perquè aquestes dones se reinsereixin. Aquí hi ha un altre tema que en podem parlar ara, que és el tema, quan parlem també com treballem a les empreses perquè es incorporin, és el tema de l'edat. I en aquest sentit també hi ha tota una part de formació en competències digitals perquè també puguin tenir les eines, no? Per si fa bastants anys que no estan vinculades al mercat de treball o pel que sigui no n'han fet ús, doncs oferir-los una millora perquè tinguin autonomia a l'hora també de fer gestions administratives o a l'hora de buscar feina també per internet. Això us anava a preguntar, perquè és un procés llarg que té diverses parts i, evidentment, com deies, si són dones que fa molt de temps que no tenen contacte amb el món laboral, són dones que, evidentment, la societat i el món laboral han anat canviant, han pogut quedar doncs, lleugerament desfassades i cal que primer rebin una formació. Explica'ns una mica el que els oferiu i en quins àmbits les hi oferiu formació. O sigui, el programa contempla 3 àmbits, àmbit de economia verda, economia digital i economia transversal. I llavors, en funció d'aquest àmbit, se'ls ofereixen millora de competències d'aquests 3 sectors. Llavors, també ens trobem que els hi fem tot un acompanyament personalitzat de recerca de feina, preparació del currículum, preparar l'entrevista. També fem, en aquest sentit de millora les competències, hi ha una part de buscar formació, per si hi ha formacions que els hi poden interessar, per llavors poder estar preparades per tornar-se a inserir al mercat de treball. Val? Perquè és important que puguin fer, per exemple, hi ha els certificats de professionalitat, que són les formacions de 600 hores, que et permeten tenir una titulació qualificada que a nivell d'empresa es valora positivament. Val? Llavors nosaltres doncs, fem tot aquest assessorament i acompanyament. És com fer tot un pla de treball de millora en l'àmbit laboral i llavors anar facilitant i oferint aquelles eines que els hi permetin reinserir-se. Com deia l'Oriol, potser no és ara mateix, sinó a curt, llarg termini. No oferir-los no només una formació directa, sinó que també doncs, donar-los a conèixer recursos per si elles volen seguir-se formant, sí. Saber on poden seguir-se formant i quins recursos poden seguir utilitzant. No? Sí, i mentre estan fent la formació en centres formatius, doncs també continuen assistint al programa, perquè es vetlla perquè mantinguin aquesta formació i la finalitzin. Gràcies. Llavors, això és molt... O sigui, és un dels punts positius de que durant tot aquest procés tenen un acompanyament. Saps que no és en el sentit de tens una formació, doncs ja està, ens desvinculem del programa. Busca feina i... No, sinó que es continua estant correcte, allà i fent l'acompanyament per garantir l'èxit. Fins al final. És a dir, crec que la importància del programa no és, evidentment, complir els requisits, no? Que d'allò... sinó que la persona acabi podent executar allò que ha vingut a buscar. Ja sigui anar més formar-se o ja sigui entrar al mercat laboral, llavors aquest acompanyament fins al final doncs és fàcil perquè, és important doncs perquè ens trobem moltes vegades que, i a vegades ho hem parlat, a vegades fins i tot et trobes amb que hi ha un creixement personal de la persona, perquè ha estat, i ho direm claríssimament, les dones han estat molt estigmatitzades. Aleshores, hi ha dones que porten molts anys en aquesta situació i no els és fàcil fer aquest pas després de tants anys i, per tant, hi ha un treball d'acompanyament molt important que fa l'Eva, que és aquest també acompanyament personal que necessita la persona. No?
I no sé fins a quin punt també un reforç d'autoestima, no? De veure que són capaces de fer coses que potser no s'haurien pensat que podien saber fer. Exacte, i això és una de les coses que a més nosaltres incidim també a l'hora que les ajudem a entrar al mercat laboral amb les empreses. És a dir, que, perquè si t'hi fixes pel que estem parlant, hi ha una part molt important de dones que havien estat, o no, però havien estat fa anys al mercat laboral, ara tornen. Per tant, ja tenen una certa edat. Llavors, que no estiguin estigmatitzades per les empreses per l'edat. Que a vegades és que una persona tenga... No. Les capacitats de les persones, hi ha gent molt apta, que a més s'ha reciclat, que a més porta tota aquesta formació que treballant durant aquest any i, per tant, pot desenvolupar perfectament la feina que vol l'empresa. Aleshores, és com tinguem una mira ben ampla, no, en aquest sentit, i no jutgem a la persona per la seva edat, sinó jutgem-la per les seves capacitats. Exacte, i que tinguin accés, doncs, als processos de selecció i que no siguin discriminades només per una qüestió d'edat. O de que tenen fills, o sí. El mateix que parlàvem sempre, perquè tenen... perquè, bueno, normalment ja s'incorporen quan els fills ja són més grans, aquestes que parlàvem, aquests casos de les dones que tenen que tenir cura dels seus fills, doncs creiem que això és una cosa que... unes barreres que han d'anar desapareixent de la societat i sobretot del mercat laboral. Per tant, també parleu amb les empreses, els hi feu veure, doncs, que són dones que més enllà de l'edat, doncs, poden ser, doncs, molt vàlides i amb moltes competències, no? En aquest sentit, des del Consell Comarcal, ara s'impulsarà, bueno, ja comença demà, una persona que es dedicarà a la prospecció laboral, llavors tota aquesta part es podrà veure molt beneficiada. Serà un reforç al programa que ajudarà molt. És una persona que es dedicarà més a aquesta prospecció laboral i necessitats de les empreses i poder posar en contacte aquestes persones i d'altres programes que tenim també amb el món laboral i sobretot amb l'empresa de proximitat, que és la de la nostra comarca. Sí. Molt bé, perfecte. No sé si a nivell del que és el programa, els objectius, la feina que es fa, voleu aprofundir en algun aspecte concret més o voleu passar ja a explicar també una mica les dades? Bueno, sí, podríem explicar una mica les dades. Sobretot encoratjar les dones que tinguin ganes, que sàpiguen que hi ha aquest programa, que vinguin al Consell, que parlin amb l'Eva... perquè realment està sent un programa, crec, que està aconseguint els seus objectius i que està sent molt útil. I ara, quan parlem de les dades tant de l'any com d'aquest any, doncs veureu que realment la inserció laboral és força elevada. Una cosa que sí que ara m'ha vingut al cap, que volia comentar, perquè també és important, ho hem comentat una mica molt de passada i potser algú no ho ha pescat. Em comentàveu fora de càmera que, malgrat que hi hagin dones que no compleixin els requisits, no se les deixa de banda, sinó que també se'ls ofereixen possibilitats. Correcte, és a dir, hi ha dones que venen, poden venir per aquest programa, pels requisits, o venen senzillament informant-se, veus que amb aquest programa no entra amb els requisits, però des del Consell se segueixen atenent, o bé amb altres programes, o bé derivant-les al CIAT, no? Vull dir que se'ls dona el suport que necessitin, encara que no puguin formar part d'aquest programa. La idea és no excloure ningú i buscar en quin àmbit pot encaixar i les podem ajudar des de l'equip de tècniques que hi ha al Consell, que és molt bo. Molt bé, doncs si us sembla, passem a parlar les dades i en aquest punt també us volia preguntar, no sé si aquí ho tenim a les dades perquè no me'ls he mirat encara, però no sé si majoritàriament les dones que venen al programa venen per iniciativa pròpia, venen derivades, hi ha una mica de tot, si hi ha un dels perfils que sigui més habitual que d'altres, si n'hi ha més que venen per iniciativa pròpia que derivades, una mica per veure una mica, doncs, l'accés al programa com és, si és que ho teniu, eh? Sí, jo crec que l'any passat, per exemple, potser va ser la meitat venien derivades per l'Oficina de Treball de Girona i l'altra eren una part d'iniciativa pròpia per la difusió i també alguna derivada per el SOM o serveis socials. Llavors aquest any sí que hi ha més derivacions de serveis socials i del CIAT i també continua de l'Oficina de Girona, ens en continua derivant. Per això agraïm molt l'oportunitat de poder-lo explicar en aquest programa perquè creiem que aquestes dones que ho puguin veure puguin accedir directament al programa i que se'n faci difusió. Molt bé, doncs no sé si ens els has de comentar tu, Eva, les dades de la primera edició, una mica doncs amb les dones que heu treballat, perfils, municipis... Sí, l'any passat es van, com ha comentat l'Oriol, hi ha 20 places, però es van entendre en total unes 28 dones, més o menys, 4 es van atendre fora del programa i llavors 24 es van acabar donant d'alta, però 4 van ser baixa per diferents motius.
personals o que es van trobar feina molt aviat i van decidir que no volien continuar, depèn. Llavors, a nivell de residència, 16 eren de municipis de menys de 5.000 habitants, per tant, en aquest sentit, superpositiu, perquè és un dels objectius del programa, atendre les dones d'aquests municipis, i llavors n'hi havia 4 de Banyoles. Llavors, el perfil d'estudis, teníem 14 dones amb estudis primaris complets, i llavors batxillerat o FP4, i 2 de grau universitari o màster. Llavors, clar, aquí amb estudis primaris complets parlem de que potser venen de la EGB o... Llavors, és el que comentava l'Oriol, que durant, si durant un llarg període de temps doncs, no s'han format, sí que poden tenir experiència laboral i potser són els últims 3 o 4 anys que no han treballat per tema de càrregues familiars, ja sigui a nivell de cura de progenitors o també de cura de la mainada. I llavors el programa en aquest sentit és positiu per reenganxar-te. I llavors, a nivell d'objectius assolits així, que és el que sempre, no? Insercions laborals, formatives, hi han 5 dones que van trobar feina a llarg termini, una que em va trobar així a curt termini, i llavors 3 dones es van inserir en un certificat de professionalitat, que un certificat de professionalitat significa una formació que dura entre unes 600 i unes 400 hores, que abans ja ho he comentat, i hi ha pràctiques en empresa. Llavors són molt positives perquè el fet de fer pràctiques en empresa et permet que si... De fet, una d'aquestes 3 ja es va reinserir en el mercat laboral després. Sí, llavors es va inserir en el mercat laboral i en aquest sentit és molt positiu perquè són formacions reconegudes i a més et permeten una via d'accés directe al treball i et milloren les competències. I llavors hi ha 5 dones més o menys que per tema de cures de mainada, de cura de progenitors, era bastant difícil doncs, la inserció laboral, perquè en aquest sentit és el que dèiem abans, és molt important la sensibilització de les empreses, perquè si s'han de fer càrrec dels seus fills, posem pel cas que el menjador ja el tenen cobert per alguna beca, significa que el seu horari de treball pot ser com a molt de les 8 a 4:45, llavors és una franja molt concreta i a vegades les empreses, doncs, la conciliació també, si poguessin en aquest sentit sensibilitzar-se, seria fonamental. És el que dèiem abans, no? que és un programa que està molt bé, que pot ser molt útil, però que ha de venir acompanyat d'un canvi de xip a la societat. Sí, correcte. Sí. Ha d'anar de la mà. Que és la feina que una mica doncs, farem amb aquesta gent que comença demà i que pugui fer una mica aquesta feina més directament i més personalitzada. Però, per exemple, en canvi, amb els números d'aquest any, amb aquests 5 mesos que portem, doncs ja estem atenent a 10 dones. D'aquestes 10, si no m'equivoco, 5 ja han trobat feina. Sí. El sistema Mig Programa ja estan treballant, vull dir que això remostra l'efectivitat o la importància que pot tenir el programa, no? I la meitat també, 5, em sembla que són també de municipis de menys de 5.000 habitants, i les 5 serien de Banyoles. Sí. Una miqueta, això és el que aquest any estem, per tant, encoratgem encara aquest mig any que queda, que es puguin apuntar 10 o 12 dones més per poder ajudar-les amb el tema laboral. Sí, perquè també estem mantenint algunes dones de fora de programa, però a nivell de places oficials, com si diguéssim, sí que encara hi ha places, llavors animem a... No, evidentment, si són un mínim de 20 i n'hi ha 10 d'ocupades, encara hi ha lloc per moltes dones. Sí, tenim algunes, en les properes setmanes hi ha algunes entrevistes inicials planificades, però clar, llavors quan fas la primera entrevista en funció dels requisits i si els compleixen o no, acaben podent accedir o no. Perquè al final els requisits que marca el SOC són molt concrets. Sí, és per gent que realment té molta problemàtica també, no? Sí. Poder-se, si no és en un programa d'aquests, ho tenen molt complicat. Aleshores, jo crec que és important perquè això també és un abast a tota la població i a sota en aquella que té més dificultat. No només pel lloc de residència que en parlàvem, sinó també pels estudis i per la capacitat que poden tenir, perquè el mercat ha canviat molt a nivell laboral en aquest sentit.
Molt bé, i en tot cas és un programa que, evidentment, si és la segona edició, és un programa que té recorregut i que fins i tot doncs, potser dones que han participat a la primera edició i que els hi ha funcionat, a vegades doncs, el boca a orella, també sí. Poden comentar que aquest programa està molt bé a d'altres dones i això també pot tenir un efecte crida, per tant, a mesura que es vagin fent edicions, també s'anirà coneixent més aquest programa. Sí, de fet, aquest any en tenim alguna que ha vingut perquè coneix alguna que havia vingut l'any passat. El tercer any no hi hauria sigut la consolidació del programa, realment, que fos un programa que es convertís en un programa més ja fixa al Consell i que, evidentment, a nivell de números doncs, ja tingui doncs, aquesta rotació que estàs dient en què les dones o aquelles persones que han participat, el boca a orella al final i en una comarca petita és molt important. Exacte. Però això no vol dir que nosaltres no hem de descuidar doncs, fer la nostra difusió i la nostra presentació. Sí. Perquè sigui un èxit, és a dir, nosaltres hauríem de poder no presentar-ne 20-30 si poguéssim, clar. No? Jo crec que ha de ser la nostra finalitat. I tant de bo a partir de la tercera o de la quarta edició ja no haguéssiu d'anar a parlar a les empreses, que ja seria doncs, una feina que no caldria i que estaria bé que no s'hagués de fer. Correcte. Molt bé, doncs no sé si ens hem deixat alguna cosa més o creieu que ho hem comentat tot? Jo crec que sí, que qualsevol persona, qualsevol dona, una persona, qualsevol dona que li hagi quedat algun dubte, no, encara sigui només per informació, si no ho tenen clar, si no ho acaben d'entendre-ho, que es dirigeixin al Consell, l'Eva els atendrà, ja ho veieu, molt amablement, i els informarà. Si no els interessa, doncs no hi ha cap problema, sí. Però que ningú es quedi amb el dubte de si podia haver, o no haver accedit en aquest programa o qualsevol altre, que s'acostin, que de forma personalitzada i privada l'Eva els atendrà i podran veure doncs, si poden entrar o si els interessa formar part del programa. Molt bé, doncs Oriol, Eva, moltíssimes gràcies per ser avui aquí. Enhorabona doncs, pel bon funcionament del programa i com dèiem, doncs, a veure si es pot anar consolidant i any rere any es pot anar ampliant i donant en cobertura més dones. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Bé, doncs, fins aquí aquest programa d'entrevistes en què avui hem destinat a parlar d'aquest programa Som Dones, Fem Futur, destinat a l'ocupabilitat de les dones de municipis de menys de 5.000 habitants, amb tot aquest procés que no es limita a ajudar-les a buscar feina, sinó també a formar-les i a fer-los tot un acompanyament.